Ja tenim així el 2021. I hem de seguir cuidant-nos. Mascareta! Y recuerda, higiene de mans. I no oblideu la ventilació. I recorda, quan canvies d'aula has de netejar sempre la teua taula. Pero tens cura en el medi ambient. Aleshores, en un trosset de paperer és igual d'eficient. És així? No pasa nada, es mejor eso que morirse. Molt important, per a esmorzar, distància de seguretat. La cuvette